Hola, què tal esteu? Jo molt bé, gràcies. Avui us vinc a parlar del meu llibre preferit. Aquest llibre va ser escrit per la Laila Carrouch. Aquesta noia marroquina, nascuda al Nador, una ciutat del Marroc, el 1977, va haver d'experimentar un gran canvi a la seva vida. Un canvi de Nador a Vic. I aquest mateix és el títol del meravellós llibre, de Nador a Vic. Va ser publicat l'any 2004 per Columna Edicions i aquest mateix any va merèixer el Premi Columna Jove. Aquest va ser el primer llibre que l'autora Laila Carrouch va escriure directament en català. Aquest llibre de què va? Doncs és com un tipus d'autobiografia de quan una nena de 8 anys i els seus 4 germans havien d'experimentar un canvi que els marcaria per tota la seva vida. Havien de canviar de país per motius econòmics i laborals i això implica un gran esforç per adaptar-se a una nova cultura totalment oposada a les seves i uns nous costums. Al llarg del llibre ens va explicar les seves diferents emocions i inquietuds, com ara l'enyorança als padrins del Marroc, les polèmiques a la participació en proves esportives, el racisme, entre d'altres. Personalment, m'agrada molt aquest llibre, perquè em sento com molt propera a les diferents circumstàncies que va passant la Laila i tota la seva família en general, i sento que tenim com moltes coses en comú. També m'agrada molt com explica la cultura islàmica, sempre molt sincera, i sento que aclaren molt bé les coses i tots els dubtes que t'acostumen a preguntar per ser d'aquesta cultura, de religió islàmica. I ara que hem arribat al final, suposo que ja sabeu el perquè de la roba que porto. A més, això és la típica jalaba, la vestimenta que acostumen a portar totes les dones marroquines. Per cert, se'n parla molt al llibre. I una última cosa. M'agrada fer un bon cuscús per dinar i un entrepà de pa amb tomàquet per sopar. Per què no? Frase dita per la mateixa Laila Carrouch. Vinga, fins una altra, col·legues!